l'acte amb una bona batucada. Endavant, batucada! Bona tarda i benvinguts, doncs. Un any més, l'Escola Betúlia organitza una activitat solidària per participar a la Marató de TV3. Com tots sabem, aquest any la Marató està dedicada a les malalties infeccioses greus. En aquest gran projecte solidari estem tots molt implicats per millorar el futur des de la sensibilització, la divulgació, la solidaritat i la recerca d'aquestes malalties. Aquest any han participat molt en l'organització d'aquest acte els alumnes de quart d'ESO de l'escola. Ara l'Albert ens explicarà una mica millor de què tracten aquestes malalties. Un any més ens trobem plegats per participar a la Marató de TV3. Aquest any, els diners que es recullin serviran per investigar sobre les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses estan causades per microorganismes patògens, com els bacteris, els virus, els fongs o els protozous que en entrar al nostre cos es multipliquen fins que es produeixen una malaltia, que és una infecció. D'infeccions n'hi ha de molts tipus, de les que es curen generalment sense problemes, com un refredat, la grip o una gastroenteritis, fins a les més greus, com la tuberculosi, l'hepatitis, el virus de la sida o les malalties de transmissió sexual. Una de cada 3 morts al món és causada per malalties infeccioses. Què podem fer? Ara per ara, la millor manera de prevenir les infeccions és evitar el contagi. Per això, nosaltres podem tenir cura de seguir uns quants hàbits. Per exemple, rentar-nos sovint les mans, rentar bé la fruita i la verdura que mengem, netejar ràpidament les ferides amb aigua i sabó, posar el colze quan tossim en lloc de la mà, utilitzar preservatius per evitar el risc d'infecció de malalties de transmissió sexual, etc. Cal seguir avançant en la investigació i per això, com sempre, som aquí donant suport a la Marató de TV3, perquè la Marató diu molt a tu. Tots nosaltres, a continuació, representarem ballant l'actuació de les malalties infeccioses i com els nostres anticossos les poden combatre amb l'ajut d'antibiòtics. Els alumnes d'educació infantil, primer i segon de primària, representaran les persones malaltes i els alumnes de tercer, quart, cinquè i sisè de primària i els alumnes d'ESO seran els microorganismes infecciosos que estan contents perquè han aconseguit que la gent estigués malalta, però aleshores intervindran les defenses i els antibiòtics que aconseguiran parar la infecció i els malalts milloraran. Música! Malalties infeccioses, medicina, mort i grip, vol dir que moltes persones avui es queden aquí. Meningitis, hepatitis, papil·lomes, les coses es prenen
noche